Fa 25 anys que la Matefest Infofest demostra que les matemàtiques i la informàtica són divertides. Som a la UB i hem vingut a participar-hi. Doncs la nostra activitat es diu Descobrint la geometria i són 4 petites demostracions de teoremes o coses que s'estaven de geometria. Aquí fem el de que la suma dels angles interiors d'un triangle suma 180, descobrint pi, el teorema de Pitàgores i un de fractals. És una experiència enriquidora també per vosaltres, els alumnes, compartir amb els alumnes de primària i secundària? Jo trobo que sí, perquè al final estem explicant coses que ens agraden, veiem que els nens també, el fet d'explicar i estar en contacte amb ells, jo ho trobo molt xulo. En aquesta edició, per primer cop, s'han organitzat activitats per nens de primària, com les matemàtiques de la música, una activitat organitzada per la doctora Pilar Bayer.